S'ha presentat la programació de l'espai cívic Teatre Bon Pastor de Figueres. Al llarg dels mesos de novembre i desembre s'organitzen una trentena d'activitats entre cursos, tallers i espectacles. La majoria són gratuïtes o a preus molt assequibles. Aquest espai cívic dinamitzarà diferents barris de la ciutat, agrupats en la coordinadora d'associacions Josep Casero. O intentarà potenciar el Teatre del Bon Pastor com el tercer centre cívic de la ciutat, sobretot per cohesionar el que és la zona nord i nord-oest de la ciutat. I per tant, jo sí que us demano a vosaltres un acte de ciutat, un acte de comprometre-us a només una petita cosa, d'acord? A intentar que aquest teatre fer-lo part del barri. Aquesta presentació ha coincidit amb les primeres activitats, l'Hora del Conte amb el Bellveí i els Jocs de Ludus Mundi. La programació d'aquests 2 mesos inclou tallers de ioga i estiraments, classes d'iniciació a les sevillanes, creació d'àlbums de records, dibuix, pintura, ballet, classes de català i anglès, classes de teatre i també de cant coral, entre moltes d'altres.